pues comencem a David. Gràcies, David, perquè la teua agenda és bestial. Ja fa temps que volíem entrevistar-te i crec que, malauradament, és un moment important, a banda de que parlarem de la Jun Mudéjar, pues de les coses que tu portes fent sobre Gaza, sobre... En fi. David, per presentar-lo, és periodista i documentalista. Va ser dissenyador gràfic de moviments socials i marques com Partisano o grups com Obrim Pas. L'any 2000 va ser un dels impulsors del periòdic independent L'Avanç i 6 anys després va partir a Venezuela, on va dirigir i produir una quarantena de reportatges i documentals i videoclips amb Guarataro Films i Causa. En 2010 va ser un dels tripulants de la Flotilla de la Llibertat i sobre aquesta experiència va realitzar el documental Foc sobre el Màrmara. Va viure una dècada a Amèrica Latina i on va dirigir reportatges per a les televisions públiques. I els seus últims treballs podem dir que centren en la memòria, la cultura, la resistència al País Valencià. Savis de l'Horta, Renaixem, Per molt que bufe el vent, No s'apaguen les estrelles i Jun Mudéjar, que avui anem a parlar d'ell. Bueno, eres jove i tens una estructura d'activisme bestial. Contamos, es comencem, si vols, per això de Jun Mudéjar, que bueno, pues ja l'heu presentat, però ara presenteu de nou, i el dia 23, que també era un motiu d'apretar l'agenda, perquè era interessant. Contamos, què és això de Jun Mudéjar? Sí, Jun Mudéjar és un documental que ens mostra, és un viatge a un dels majors tresors que la humanitat té i que es va produir en la nostra terra, que és l'Art Mudéjar. L'Art Mudéjar, si viatges pel món i vas als millors museus d'art del món i d'història del món, a tot el món, trobaràs sempre, al costat de les grans civilitzacions del món i de les grans cultures del món, sempre trobaràs els noms de València, Manises, Paterna, Alcora. Sempre, en tots els museus del món. I sempre estan representats pel mateix, per la ceràmica Mudéjar. Què vol dir Mudéjar? Mudéjar és un art, una cultura, quasi una nova civilització, però podríem dir que una nova estètica, una nova cultura, que va néixer a la nostra terra arran del xoc i de la fusió de la cultura catalano-aragonesa, que venia dels conqueridors cristians, i de la cultura àrab-andalusina, que estava ja així. D'aquest xoc entre aquestes dues cultures tan diferents que es va produir a la nostra terra, es van fusionar d'una manera violenta i conflictiva, però van produir el que està considerat pels historiadors de l'art com un dels cims de la cultura i de l'estètica i de l'art humà, de la humanitat. I això que està reconegut a tot el món, els valencians ho desconeixem. Els valencians ho desconeixem i, per tant, calia contar-lo perquè tenim un tresor meravellós i que, a més, ens ensenya moltíssimes coses de qui som, d'on venim i del que podem ser, també. Bueno, molt interessant, perquè l'estrena la vas fer en Manises, la música de la pel·li és un manisser, no? Correcte, d'Efren López. Molt bé, i bueno, heu codirigit la pel·lícula, també, el documental. Les imatges, jo no l'he pogut veure encara, però les imatges m'han dit que són una passada, són una preciositat d'alta qualitat que heu fet, no? Sí, lo bonic, estàvem parlant-lo abans en la companya periodista, lo bonic que té el documental és que és com una mena de periodisme a càmera lenta en el qual et permet pues, crear una banda sonora, crear una visió de profunditat, i això és el que tractem d'estar a l'altura del tema que tractem. Si estem tractant un tema que té una gran bellesa, que té una gran profunditat, que a més és el miracle que una cultura nascuda fa més de 800 anys, que encara està viva, perquè és que aquesta ceràmica començà a produir-se fa quasi 1000 anys, però encara està viva, no és una cultura morta, no estem parlant d'una cultura fòssil, no estem parlant de les piràmides, no estem parlant dels ibers o dels romans, estem parlant d'una cultura que ha continuat el seu fil conductor fins als nostres dies, i de fet un dels entrevistats, n'hi han entrevistats experts, historiadors de l'art, però un dels entrevistats és un ceramista de Manises, Arturo Mora, que està continuant una tècnica, el reflex metàl·lic, que és una tècnica que es produí en Màlaga, en Granada, en Múrcia, en València, en Manises, especialment se va agafar en Manises, va arrelar a Manises, i que s'ha mantingut durant
mil anys. Això és una meravella, perquè a més, aquesta tècnica, aquesta ceràmica, no només ens connecta amb el passat i amb les nostres arrels, sinó que sobretot ens fa universals. Perquè l'interessant no només és que junta la cultura catalana, aragonesa, àrab, andalusí, de l'andalús i la fa valenciana, és que aquesta ceràmica ens connecta amb tot, ens connecta amb el judaïsme, amb el cristianisme, amb l'islam, amb Xina, amb Pèrsia, amb Europa, amb Àfrica, amb tota la Mediterrània. Perquè tot això està connectat. La ceràmica venia des de Xina per la ruta de la seda. Els àrabs la van desenvolupar a través dels perses i va ser aquí en l'Àndalus i després en la Corona d'Aragó, en el Regne de València, on va esclatar. És a dir, quan tenim una escudella davant d'aixos reflexes i demés, podem pensar de, que bueno, des dels perses que mos ve, no? Dir que, i aquesta fusió de cultures com, i demés. I a més, el que dius també al principi, dir, som molt descreguts i no coneixem i molt, moltes vegades ignorants de lo que passa al nostre territori. Jo aprofito per recomanar, perquè va ser una descoberta de fa un any, del Museu de la Ceràmica que n'hi ha a Manises, que és una passada, que explica moltes d'aquestes coses, i jo no el coneixia, i de repente dius, ostres, perquè tenim una visió urbanita centralita de València que és molt interessant també, no? Sí, sí, de fet, moltes de les imatges estan gravades en el Museu de la Ceràmica de Manises, super recomanat, no només perquè t'ensenya la ceràmica, sinó perquè t'ensenya el context històric, t'ensenya qui som els valencians, d'on venim. Però destacar també que a València Ciutat està el Museu Nacional de Ceràmica, no és casualitat, és que som un dels centres mundials de la ceràmica. Fa mil anys ho érem, i avui en el segle XXI continuem sent-ho. És recomanat també visitar-ho, té tot una secció d'art mudèjar, d'art andalusí, en el qual podem admirar tots estos tresors. Jo crec que una reflexió important és que moltes vegades, no, com has dit, en aquest meninfotisme o en aquest desconeixement de qui som, no se donem compte de tresors que estan vius. Per exemple, en el tema del llegat àrab, andalusí, dels valencians, la gent no sap, no sabem, jo mateix ho estic descobrint i intentant explicar en els documentals, que la zona de la península ibèrica, i per tant d'Europa, on el llegat àrab, andalusí és més fort, és en el País Valencià. Això no és una opinió, això és ciència. Això és un fet. Pensem en Andalusia, lògicament, en la península ibèrica, concretament en Andalusia, perquè Andalusia té grans tresors arquitectònics. L'Alhambra, la mezquita de Córdoba, però pensem fent una xicoteta reflexió. La mezquita de Córdoba i l'Alhambra són edificis de fa més de mig mil·lenni, de fa molts segles. És a dir, són fòssils. Mentre que els valencians tenim l'Horta de València, que està viva, la ceràmica, que està viva, el palmerar, que està viu, la música valenciana, el cant de batre i tota la música valenciana, dolçaina, tabal, llaüt, guitarrot, d'origen àrab andalusí, que està viva. Tenim la gastronomia, que està viva, i tenim la toponímia. El 45,5% dels noms dels pobles valencians són d'origen àrab, o bereber, amasir, de l'època de l'Àndalus, 45,5. Després, una reflexió molt bonica per no sentir molt més, però és que ens vas escoltar una vegada, és que la terra no mentís. Si escoltem la terra ens explica qui som. Si llegim els nostres noms, si aprenem a llegir els nostres noms, veurem molt clarament qui som els valencians i les valencianes. 45% a l'Àndalus, 26% Roma i un 10-20% de la Corona d'Aragó. És a dir, aquestes són les grans arrels que tenim, que han passat per esta terra, per esta part de la península ibèrica i del Mediterrani occidental. I ho tenim ahí, hem d'aprendre, jo crec que el gran desafiament, la gran aventura, el gran viatge del segle XXI és un viatge a nosaltres mateixos, per aprendre a llegir qui som, a llegir la nostra terra. El Baez, el cant al Baez. Jo estic convençut que és... que mos ve d'allí, no? El Salvaje. Després també volia preguntar-te el verd o el blau, no? Perquè la ceràmica, estem ahí en el dubte, el verd és musulmà, el blau és el blau, i l'altre també que volia preguntar-te és, has passat per Jèrica, has passat per Segol, bueno, però la Torre Mudéjar clàssica és la de Jèrica, no? És una de les imatges icòniques del documental, és la Torre Mudéjar de Jèrica, correcte. També vam gravar en el poble de Xelva, que ha destacat perquè ha protegit, a diferència de la majoria de pobles valencians, este poble sí que ha protegit el seu barri jueu, el seu barri cristià, el seu barri morisco, el seu barri àrab andalusí,
i clar, és un tresor també viu. Vam estar també en el poble d'Eana, que ha reconstruït, no ha recuperat, sinó que ha reconstruït una antiga fortalesa almohade i ha fet una reconstrucció neo-andalusí. I respecte a al tema de l'arquitectura, ara parlem dels colors, respecte a l'arquitectura, n'hi ha una cosa molt bonica i és que en el segle XIX, a finals del XIX i a principis del XX, que té a veure la dissolució de la Inquisició, se va produir una explosió cultural a la península ibèrica i a la nostra terra també, en la qual els arquitectes per primera vegada en segles van poder investigar les arrels, perquè abans estaven prohibides per la Inquisició. I, clar, va haver un esclat cultural en el qual les arrels grecollatines i les arrels àrabs, andalusins i jueves van tornar a poder investigar-se. Si fem una simple reflexió també sobre l'anomenat modernisme de Gaudí i de tots els altres arquitectes valencians i catalans i de tota la península, en realitat és un moviment neotradicionalista, perquè ells el que fan és enfrontar la modernitat, la industrialització, la globalització que comença en aquest moment, on hi ha una llau, una invasió cultural nord-europea, i el que fan és dir, bé, anem a enfrontar la modernitat, però des de les nostres arrels. I si veiem el Mercat de Colón, la Estació del Nord, bueno, tota l'obra de Gaudí està plena dels referents romànics, gòtics, andalusis, almohades, de totes les cultures que han passat per esta terra, i d'aquesta fusió és la que te fa ser únic i ser original davant d'un món que és uniforme, que es fa cada vegada més una monocultura, no? tot igual. Els colors, sí, els colors són també qüestions de les mescles químiques, no? Dels minerals i de les tècniques que s'utilitzaven, però sí, estan molt lligats aquests dos colors a Paterna i a Manises, concretament. Cadascú es va especialitzant en unes tècniques i en uns colors, i el més bonic és que sí, són colors que ara ens identifiquen, des dels socarrats, a les maniseres, els azulejos, que d'ahir ve el nom, no? Ens identifiquen amb la nostra terra, però el més bonic és que amb el passat això era de la Corona d'Aragó, abans era de l'Andalus, abans era dels àrabs, abans era dels perses i abans era dels xinesos. És a dir, ens lliga i ens connecta, i allò que tenim més arrelat de la nostra cultura resulta i que ens fa més únics, al mateix temps ens uneix amb la humanitat. Jo crec que és una paradoxa superbonica, no? Quan més identitat tenim, quan més únics som, més universals som. A mi sempre m'encanta xerrar amb tu, David, i a més transmets no només idees, coneixements, sinó passió, que és molt xulo. Seria molt interessant, perquè anem mal de temps, però dir, el dia 23 n'hi ha la possibilitat d'una presentació de la pel·lícula i a més sentir-te con calma i demés. On és això i com se fa? Sí, este dijous 23 de novembre a les 7 en el Centre del Carme, el Centre de Cultura Contemporània del Carme, en entrada lliure, accés lliure. Tenim l'oportunitat de veure el documental en pantalla gran, gaudir d'ell i després poder dialogar i debatre sobre aquests temes. Molt bé. Bé, per acabar, havíem anunciat una sorpresa que em donaves. Com hem comentat en la biografia breu que hem tingut que resumir, vares estar en la flotilla, que va anar a Palestina, i vares fer un llibre, Viure, Morir i Nàixer a Gaza, que a més ara mos vas a fer un regalet. Contamos. Sí, Viure, Morir i Nàixer a Gaza, igual que Llumudellar, igual que No s'apaguen les estrelles, és un viatge a allò que el periodisme habitualment deixa de banda, no? En el periodisme, malauradament, estem lligats a la immediatesa, a l'actualitat absoluta. I els silencis mediàtics, que per exemple, sí, com se treballa també. Estan els silencis, però n'hi ha per a mi algo inclús pitjor, i és que pots tractar un tema, per exemple, Gaza està aixint i Palestina està aixint tot el dia en la televisió, però només veiem una sola cosa: mort i destrucció. I qualsevol persona que ha anat a Gaza i a Palestina ha vist que n'hi ha molt més que mort i destrucció. El que n'hi ha és una de les societats més cultes, més educades, més arrelades i més precioses del món. És un tresor, igual que la cultura valenciana és un tresor, la societat palestina és un tresor, i això és el que el llibre Viure, Morir i Nàixer a Gaza transmet. Està construït en tres nivells, té un gran reportatge fotogràfic, és un llibre fet al llarg d'un any, té un reportatge fotogràfic de més d'un centenar de fotografies fetes durant mesos i mesos a Gaza, a la franja de Gaza,
I després, la manera de narrar les històries que es van descobrint allí és a través de la crònica periodística, perquè a nivell narratiu és el més similar al documental, és un format que et permet, diguem-ne, l'emoció, el sentiment, la reflexió i les dades també, però també la humanitat. I això era l'objectiu del llibre, humanitzar... Ensenya-lo a la càmera. Sí. L'objectiu del llibre és humanitzar a la població palestina de la Franja de Gaza, que, pues, igual que en tots els llocs del món, pues, igual que tenen patiment i destrucció, també n'hi ha vida i n'hi ha cultura, i n'hi ha moltíssimes universitats, n'hi ha moltíssima cultura, n'hi ha moltíssims periodistes, els millors fotògrafs, alguns dels millors fotoperiodistes del món estan allí. No res, simplement este llibre, ara, este cap de setmana, després de ja d'anys del llibre difonent-se, este cap de setmana coincidint en tots els atacs que estava patint Palestina i la Franja de Gaza en especial, serà alliberat completament en format PDF, que la gent pot descarregar-lo i pot adquirir-lo completament gratuït i fàcil. Serà a través de dos canals, que és un, la pàgina web de l'editorial Sembra Llibres. Molt bé. És molt fàcil buscar Sembra Llibres i dins d'ahir buscar el llibre Viure, morir, nàixer a Gaza. Gran editorial valenciana. Sí, allà es podrà descarregar el PDF i després a través d'un digital que es diu El Crític. Allí publica este cap de setmana també un text sobre el que està passant, sobre les meves reflexions sobre el que està passant a Gaza. Concretament, un tema que destaca és que han mort ja 49 periodistes, és el major atac a la premsa de la història humana que jo tinga coneixement, del segle XXI segur, 49 periodistes assassinats en un mes. Doncs en El Crític també es podrà descarregar i en la web de Sembra Llibres. Molt bé, doncs moltes gràcies, David. Per fi, també nomena tu, perquè anàvem a posar una agenda, però demà hi ha una concentració de la Unió de Periodistes. On és? A quina hora? Sí, a les 10:30 la Unió de Periodistes, seguint el que estan fent les associacions i federacions de periodistes de tot el món, fa una concentració a les 10:30 enfront del Col·legi Major Rector Peset, on està la seu de la Unió de Periodistes, per protestar, per denunciar els assassinats dels periodistes que s'estan produint en la Franja de Gaza. I jo diria que, per a fer una reflexió final, no només solidaritzar-nos o denunciar el mal i la destrucció i la injustícia, sinó també solidaritzar-nos amb els periodistes palestins que estan vius, no amb els morts, sinó amb els vius. Amb els vius, com per exemple el periodista Wael Daoud, que van matar, l'exèrcit israelià va matar a la seva dona i els seus fills i no va deixar ni un minut d'informar, continua informant, perquè estan patint un genocidi i no té temps ni per a tindre el dol. Ni per plorar la seva família, ni, no? Jo crec que és fonamental també que com a periodistes i com a éssers humans se solidaritzem en el coratge, no?, i en la valentia d'aquests periodistes que estan arriscant la vida diàriament per informar-nos i per mostrar la realitat al món. Molt bé, gràcies, David. Moltíssimes gràcies. Gràcies.